xica, estan festejant, i ella li diu, Paquín, me abrumas. ¿Tanto me amas, Maruixinha? Diu, no, si me abrumas. Una abueleta que viu en un quart piso sense ascensor i té un animalet de companyia, un loro. El correcte és tindre un gat o un gos, però ella tenia un loro que era més fort que el pa de París. Un dia veu vindre el camió del butano. ¡Butanero! 4 botelles al quart! El pobre butanero, que era novato perquè era ara per l'estiu, de 2 en 2 les puja al quart piso quan pot i quan les té el replanet toca la porta i és l'abueleta. Oi, què volies, fill meu? Diu, mire, diu, així té les 4 botelles de gas que ha demanat. Diu, jo demanar 4 botelles de gas, per què les vull? Si jo guis en un càmping gas d'aixòs blavets, això, visca soles. Diu, pues així m'han demanat 4 botelles de gas. Diu, haurà sigut el loro. El loro? El loro, on està el loro? El busque, el veu allí dins la gàbia el loro aixina, i de moment l'agarra, el posa en esta guisa i li clava una tatxa en cada ala. Allí se queda el loro aixina en el cap catxo i quan se despeja un poc el pobre animalet va aixinar-se el cap i davant d'ell tenia un Jesucrist, un Jesuset xicotet en una creueta, allí clavadet aixina i el loro li fa així el Jesucristo fa aixina i diu, escolta, tu quants anys portes ahir clavat? I aquell li diu, jo en este moment 2015. Dic, que quantes botelles vas demanar? Ara vull contar un xiste que fa molt temps que no m'apunti i se m'està oblidant i antes de que se m'oblidi. Espanya, en un moment donat, va entrar en la OTAN. Però, claro, tot no van ser avantatges, teníem algun inconvenient també. L'exèrcit espanyol, els joves que en aquell moment estaven fent la mili, van tindre que anar a fer guàrdia contra Rússia. I va tocar un batalló així de Castelló, que ells van aplegar a anar allà tot. I així a Castelló sempre hem tingut molta imaginació. Han vist algú per la carretera vestit d'una manera i potser fer, este deu ser tal. Aquell era el que era i no ho va ser tal. I allà ho va passar. Allí hi havia un russo, d'estadissa, xina, vestit de blanc. Ell pensa i diu, este russo vestit de blanc té que ser d'aviació. I quan passa el russo per davant d'ell i fa, Russo! Russo! El russo se gira i diu, tu, d'aviació? El russo cavallat diu, pues no és d'aviació. Diu, pues vestir de blanc té que ser de marina. Està vestit de blanc, de marina. Quan torna el russo, al passar per allà li fa, Russo, Russo, tu, de marina, de la mar, tal. El russo cavallat, a la vela. Tampoc no és, ja sé el que és. Este, com a cine vetant, este és d'aixòs que van en esquís. Van en esquís, vestit de blanc, i van en esquís per la neu. I quan el russo passa li fa, Russo, Russo, tu en esquís per la neu. El russo no contesta i cavallar i ell i a la que torna diu, doncs ja està. Este és d'aixòs que fan un clot baix terra, se posen allí els anteojos i així com jo ara mire, veu a la gent, no? La veu ahí, tots els cabells. I va i quan ve el russo li fa, Russo, Russo, tu en anteojos para mirar, tal, i el russo desapareix i no torna. Se'n va a la caseta i el sargento li diu, escolta, què fas així? Jo allí no torno, allí hi ha un espanyol que m'ha enterat que és de Castelló, allò és un perill. Diu, ja estàs tornant ahir de seguida, dic, que me fusiles no vaig. Perquè aquest tio m'ha dit, al caer la noche cruzaré el riu nadant, te donaré pel sac i els ulls es trauré a fora. Però encara que els meus companys me ringuen, i així el director de la música se posa en mi, vull contar un xiste que té molt d'èxit, no sé si els agradarà o no.
una senyora que tenia una filla que no tenia moltes llums, la xica. I, clar, ella no volia deixar d'aixir per si tenia por que li foteren a la filla, està clar? I el fill un dia passat, passejant pel carrer mig, en una botiga, veu unes braguetes de xica fadrina, en una, així dalt del públic, portava un pardalet pintat. Ella diu, li compraré aquestes braguetes, les sustaré i la deixaré així que vagi a la discoteca. Total que així no ho fa. Ai, fa no. Posa les braguetes i el pardalet dice que no te'l toqui ningú, Ningú. Mira que te parlo de serio, que no te toque ningún pardalet. I la xica li fa, no, mare, no tingues pena, que no me'l tocarà ningú. No me'l tocarà ningú, mare, no te preocupes. La muda tota mudaeta i se'n va. Les 12 de la nit, la xiqueta no ha tornat, el que feu les mares, tots allà esperant. La xiqueta no ha vingut, la 1, les 2, les 3. A les 4 del matí apareix la xiqueta encara en les braguetes hacia el cap, els pardalets allà dalt. I sa mare que la veu, filla meua, d'on vens a aquestes hores? Això són hores de vindre. Mare, te juro que el pardalet no me l'ha tocat ningú. Ara, el viu me l'han fet pols. Gràcies.